No t'entenc, Mariona. Pel posat que fas, ningú diria que les coses et van tan bé. Sí que m'hi van, però... Però què? Acabes de dirigir un anunci que el veurà no sé quants països. Ets jove, tens talent, tens ambició. Ho tens tot? Ho sé. Fins i tot tens algú que t'estima. Tot això també m'ho diu la Inés. Em fas enveja. Donaria el que fos per tornar a tenir la teva edat. Doncs és angoixant. Quan era petit anava a l'escola, després a l'institut i més tard a la facultat. Tinc 23 anys i encara no he pres una decisió important. Ara, que m'arriben ofertes de treball, me n'adono que la vida és molt fàcil quan els altres decideixen per tu. Tu no ho necessites. Saps què vols? Vols fer cinema, fer pel·lícules? Sí, ho vull. Però quan les faré, no és gens fàcil. Ja ho suposo, si ho fos hi hauria tants directors i directores de cinema com volers. Has de ser valenta i tenir clar quina és la teva ambició. I tirar endavant. Tu en tenies alguna? Sí, la meva era llegir i estudiar poesia. La meva eterna tesi sobre Vicent Andrés Estellés. Al començament tot era molt fàcil, només calia... Què calia, mare? Què va fallar? No ho sé. La tesi l'acabaré. Sí, l'acabaré. Has de mirar endavant. Si no t'arrisques ara, no t'arriscaràs mai. Però quan t'arrisques pots perdre. Què pots perdre? No pots perdre res, Mariona. Puc perdre la Inés. I no la vull perdre. Ella ha rebut una oferta per fer un documental a Colòmbia i a mi m'han demanat que treballi en una agència de publicitat. Cap de les dues sabem què dir. No pots decidir per l'Inés, però pots servir-li d'exemple. No perdis el temps fent feines que no t'interessen. Potser algú necessita per viure, tu no? Tens la sort de ser una Montsolís. Què voldran? Un cafè. Un tallat, si us plau. Molt bé. El pare no m'ajudarà gens, ja m'ho ha dit. Ell volia que treballés per les caves. No et preocupis pel teu pare. Què necessites? Necessites diners? Te'n puc donar? Necessites temps? Tens tot el temps del món. Només et cal ser valenta per tirar endavant i arribar on vulguis arribar. No m'havies parlat mai així? El teu pare i jo creiem que en Fèlix era l'únic que havia de ser ambiciós, l'únic que ho havia de tenir tot, que ell seria el fill que ens ompliria d'orgull. Ens vam equivocar. Ara ell no hi és, i a tu i en Gabriel vull donar-vos tot allò que potser algun cop us vam negar. No et preocupis pels diners. Estic tan contenta de vosaltres dos. I la Laia? La Laia és molt orgullosa. Sempre vol ser el centre de tot, em fa patir. Filla, m'has de prometre una cosa. Després de tot el que m'has dit, no et podré negar res. M'has de prometre que no prendràs mai cap decisió, que no agafaràs mai cap feina sense que hi estiguis disposada a posar-hi el coll. M'ho promets? Sí, però em puc equivocar. No t'equivocaràs. Jo, que no vaig prendre mai cap decisió, sí que em vaig equivocar. Hola. Vinc de l'agència de publicitat. T'he trucat. Volia que m'acompanyessis. Sí, he sentit el telèfon fa una estona, però estava molt enfeinada. Arribo, vaig directe al despatx del gerent i li pregunto: escolta, tu abans havies produït pel·lícules, oi? I em diu: sí, fa temps, quan hi havia un altre ambient i menys problemes. I li contesto: és que la meva companya i jo volem dirigir una pel·lícula sense cobrar. Quan tu vulguis tornar a produir, avisa'ns. I què t'ha dit? No he esperat resposta, m'he deixat plantat. I tu què? Com van els teus dubtes colombians? Puc ajudar a resoldre'ls? Ja et vaig avisar que no tindria gaire temps. Ja ho sé, però encara ets aquí. Encara no t'has pogut escapar de mi. Només m'han donat 24 hores per pensar-m'ho. I te n'han sobrat 23 per decidir-te, oi? Ja has fet l'equipatge. Sí, ja l'he fet.
No volíem dirigir una pel·lícula? No vam quedar que ens ho pensaríem, que prendríem una decisió juntes? A tu t'interessa fer publicitat. Ja has començat i no t'aturaràs. Has tingut molta sort amb l'espot, aprofita-la. Torna a l'agència i digues que necessites la feina. No la necessito, no la vull, no ho entens. I he renunciat per tu, per totes dues, pels nostres projectes. Jo no t'he demanat que ho fessis. Ja ho sé, no ho hauries fet mai. Doncs per què m'estàs demanant que no hi vagi a Colòmbia? No pateixis, no t'ho demanaré. Quan te'n vas? Aquesta tarda. Ho sento. Què ens queden? 2 hores? Hola, sí. Molt bé, gràcies. He demanat un taxi, m'està esperant. T'havia escrit una nota perquè pensava que no arribaries a temps. Només et dic 2 coses. Te'n recordis que tenim coses a la tintoreria i que... Jo també t'estimo i t'estimaré sempre. Que no et trobes bé? Per què ho dius? Ah, per la infusió. No, però és que he avorrit el cafè. Des de quan? Des que la Inés és a Colòmbia. Oh, bueno, fotis. No, home, no, que és broma. Però no et negaré que li ha agafat una mica de mania a aquell país. M'ha pres el que més estimo. Mariona, la Inés ha marxat per 15 dies. Parles d'una manera que sembla que no hagi de tornar. Qui sap? Per què? Ha passat alguna cosa? Us heu barallat o...? No. Al contrari. La Inés i jo tenim molt clar els nostres sentiments. Però estem molt al principi de la nostra relació i què vols que et digui? Em fot haver-nos de separar justament ara. Doncs ja t'hi pots anar acostumant, Perquè en la vostra professió és força habitual passar temporades més o menys llargues fora de casa. Ja ho sé, si tots els arguments que em puguis donar ja me'ls he dit jo abans. Però Però què? a l'hora de la veritat, les emocions et fan males passades. Si sabessis com l'enyoro. No et preocupis que 15 dies passen de seguida, Tens raó. A més, no et vull atabalar amb les meves neures. Parlem de tu. Com esteu amb l'Elisenda? L'Elisenda. Millor deixar-ho córrer, Mariona? Què passa? T'explico les meves intimitats i en canvi tu et tanques en banda quan et trec el tema. Gabriel. Tens problemes i et vull ajudar. Tal com ho fas tu quan et necessito. És que m'agrada que les meves germanes puguin comptar amb mi. Jo avui estic de sort perquè he tingut sessió doble. Què vols dir? Abans que em truquessis perquè vingués a dinar aquí amb tu, m'he trobat amb la Laia i m'ha demanat que li donés un cop de mà. Què li passa? Que es divorcia de l'Amadeu i el nostre bufet li dura els tràmits. Ja l'hora que es decidís. Sí. Però l'àvia i el pare s'hi han posat en contra. Donen suport a l'Amadeu, sembla mentida. Doncs mira, que vagin fent, Amb les seves actituds equivocades, l'únic que han aconseguit és que tots els germans hem acabat marxant de la família. Potser la culpa també és nostra. Nostra? Tots tres. La Laia, tu, jo.
Tenim una habilitat especial per dur les nostres relacions sentimentals directament al desastre. Va, Mariona. I el Fèlix també la tenia. Pare, si m'has fet venir per inflar-me el cap com va intentar l'àvia, ja t'ho pots estalviar. No sé què et va dir l'àvia. Jo només vull no perdre't. No perdre'm? Et necessito al meu costat, Mariona. Doncs el dia de la inauguració em va semblar entendre que no em volies veure mai més. No n'has de fer cas. A vegades m'encenc i actuo sense pensar. Vull que continuïs treballant per l'empresa. Vas fer una gran feina amb l'Espot. Estic realment satisfet del teu treball. Sóc la mateixa de l'altre dia. Continuo estimant la Inés. No en parlem d'això. No barregem la vida professional i la vida personal. Dels meus fills, ets l'única que li interessa treballar per l'empresa. Al Fèlix també li interessava, però no puc treure'm del cap que no em vaig portar bé amb ell. No vull tornar-me a equivocar. Tenir-te treballant al meu costat em fa feliç. I a més, ets una gran professional. Em sorprèn aquest canvi d'actitud d'un dia per l'altre. Ets la meva filla. Gairebé només en quedes tu. Jo t'estimava molt, t'admirava. Per què ho dius en passat? Perquè ja no sóc la filla que vas estimar. Ni tu el pare que vaig admirar. Som diferents, sí. Tu t'has fet gran i jo cada dia em faig més vell. Però ets la meva filla, ho seràs sempre. Per això m'has d'acceptar tal com sóc. Sé com ets. I sé el que et convé. Pare, tu ho has dit abans. Sóc la teva filla i no em pots canviar per una altra. Si acceptes la situació, tot serà més fàcil. No és qüestió d'acceptar-nos. Estem units, ho vulguem o no ho vulguem, Mariona. Sí, nosaltres estem units. I jo estic unida a la Inés. Només vull sentir-t'ho dir, pare. Vull sentir dels teus llavis que acceptes la meva vida tal i com l'he triada. Per què creus tant en les paraules? Podria mentir-te. Podria dir-te que t'entenc i que t'accepto per fer-te contenta sense pensar-ho realment. Em mentiries? Per tu faria qualsevol cosa. Doncs demostra-ho. Accepta'm a mi i a la Inés. Però de debò. Espero entendre't algun dia, Mariona. I que tu també m'entenguis a mi. Ens veiem demà al despatx. A les 9 en punt. No te'n penediràs. Tinc projectes per tu. Àvia? Hola, filla. El pare m'ha demanat que vingués. No sabia si venir-te a veure després de la discussió de l'altre dia. Estic molt contenta que hagis vingut. L'altre dia vam parlar massa totes dues. Però a totes les famílies hi ha discussions. I a la nostra, més. He parlat amb el pare i m'ha demanat que em quedi a treballar amb ell. Ah, sí? Estic molt contenta. El teu pare n'està molt de tu. Sempre diu que treballes tan bé. Doncs em pensava que després del que va passar amb la Inés no em voldria tornar a veure. Però em sembla que ho està començant a entendre. És el teu pare. I et necessita. Tots et necessitem. El que hauries de fer és tornar a viure aquí. Això no pot ser, àvia, ja ho saps. Però treballant i sola, estaries millor aquí. No t'hauries d'ocupar de res. Per què ho dius, que estic sola? Bé, la teva amiga se n'ha anat a treballar a Colòmbia. Com ho saps? M'ho ha dit el teu pare? Jo no li he dit per res a ell. Bé, algú m'ho deu haver dit, evidentment. M'estranya perquè ha anat tot tan de pressa. L'única que ho sabia era la Laia. Això, la Laia m'ho va dit. Àvia, la Laia no en sabia res. Fa molts dies que no he parlat amb ella. Bé, no sé qui m'ho ha dit, però el cas és que estaries millor vivint aquí i no en aquell apartament. El pare també ho sap, que la Inés s'ha anat a Colòmbia, oi? Ai, no ho sé, ara em fas ballar el cap. Ja no sé qui ho sap i qui no. Per això està tan amable.
I per això m'ha demanat que torni a treballar a l'empresa. No hi veig la relació. La Inés se'n va i tots us torneu comprensius com per art de màgia. Però som la teva família i només volem el teu bé. La feina de la Inés va arribar de sobte. El pare no hi deu tenir res a veure, oi? I com vols que ho sàpiga? Àvia, no m'enganyis. Ho descobriré igualment. No t'enganyo. Seré sincera, et diré l'única veritat que sé. Faci el que faci el teu pare. Ho fa pel teu bé. Merda. Ens heu parat una trampa. Ho heu fet! Però és pel teu bé! Hola, Mariona. Sabia que m'esperaves, però he tingut feina al despatx. T'estava esperant. He parlat amb l'àvia. I què? Et quedaràs a viure aquí? Va ser tu qui li va aconseguir a la Inés la feina a Colòmbia? Per què ho dius? Va ser tu? No sé què et pot haver dit l'àvia, però jo només vull aconseguir que tornis a casa amb la teva família. Va ser tu, sí o no? M'ho havia d'imaginar. Quan la Inés m'ho va comentar, alguna cosa em sonava malament. Massa fàcil, massa oportú. Una maniobra típica d'aquesta família. Encara que l'enviïs a l'altra banda del món, la continuaré estimant igual i ella m'estimarà a mi. Calla, Mariona! No et fot que sigui una noia. Et fot veure que dues persones s'estimen, quan tu has estat incapaç d'estimar mai a ningú. Ets mesquí. Em fas venir ganes de vomitar i m'avergonyeixo. Ah! Pega'm en una altra. Això et fa sentir un home de debò. Perdona, filla. No sé què m'ha passat, no et volia pagar. Et surt de dins. Que no ho veus? És instintiu! No puc veure que et destrosses la vida i no fer res per impedir-ho. No t'ho perdonaré mai. Mai! Mariona! Deixa'm! Merda!